Divendres 5 d'abril, a l'emblemàtic local de Solar Viciosos, estan esperant l'arribada de la massa crítica de Barcelona, moviment ciclista que es convoca i s'autoconvoca cada primer divendres de mes per reivindicar la pacificació del trànsit i l'espai vital per les bicicletes. Estan arribant. Veiem aquí l'ambientaco. S'ha finit. Està arribant aquí la bici massa crítica. Que succeeix cada mes, el primer divendres de cada mes, ens trobem a Arc de Triomf, a les 8. Se surt normalment una quita més tard, però l'hora de trobada és a les 8. I fem una pedalada per Barcelona. Dic pedalada, però realment també hi ha gent amb patins, amb skaters, qualsevol tipus de mobilitat sostenible i que sigui urbana, per moltes per la ciutat, i reclamar l'espai públic per aquest tipus de mobilitat més sostenible. Penseu que a Barcelona, diguem, moviments com aquest poden transformar cap a una ciutat més habitable? Això és el que esperem, no? Seria que tothom que ve aquí a la massa li agrada aquest model de sortida, circular sense cotxes, circular en un ambient sostenible, saludable, amb bon rotllo, jo crec que sí. I com és que avui heu anat a parar aquí? Doncs mira, les companyes de Bike Arc ens han obert el seu espai, ens han convidat a venir i aquí estem. Què fas? Te quedes? Te vas?